L'obra d'un dels supervivents del grup Parpalló, el pintor Vicente Castellano, arriba a la sala d'exposicions de la Casa de la Cultura d'Alzira. Amb el títol de l'atelier s'ofereix al públic una selecció de la prolífica obra d'est autor valencià. Compli un ampli període des de 1947 fins al 2009. Una cuidada mostra de la producció pictòrica d'un dels mestres de la segona meitat del segle XX. Els espectadors que acudisquen a aquesta exposició podran apreciar una depurada i elegant aportació plàstica, servida mitjançant colatges de llenços superposats, dels quals s'emergeixen uns peculiars grisos i colors maig i cenicients, subtilment continguts en el context de relleus i textures. Una obra que, segons el comissari Juan Ángel Blasco, conjuga emoció i disciplina, amb la qual se suggereixen profunditats a través de diferents sensacions de l'espai, resolent així la controvèrsia entre estatisme i dinamisme. En l'obra pictòrica de Vicente Castellano s'harmonitza sàviament l'informalisme de fort component estructural amb la sobrietat cromàtica que camina a la recerca de la llum. Vicent Castellano Xiner, nascut a València al 1927, va participar activament en l'aventura per turista de la cultura artística valenciana, ja des de finals dels anys 40. Va formar part del grup artístics tan significatius com el Set, Parpalló, Moviment Artístic del Mediterrani i Art Actual. Al 1951 va obtenir la pensió de gravat de la Diputació de València, aconseguint, 4 anys després, una nova beca per ampliar estudis a París. Allí es va matricular a l'Escola de Belles Arts amb el professor Goerg i durant els anys 55-56 va estudiar in vivo la pintura cubista de Picasso, Braque i Gris. Va compartir estudi amb Eusebio Sempere, al mateix temps que va conèixer a Kandinsky i a l'escultor cinètic Nicolas Schoeffer. A partir de 1957 va fixar la seva residència a París. Al període 1957-1960 correspon la seva etapa de l'anomenat miserabilisme abstracte, que va exposar a París i Brussel·les, cridant l'atenció de la crítica especialitzada. Seguidament, entre 1960 i 1980, va desenvolupar la seva obra artística en l'òrbita del nouveau realisme, que va iniciar després d'una exposició a Basilea. Així apareixen ja els relleus en els seus llenços i els seus relicaris, que contenen objectes de recuperació. En 1977 va fixar la seva residència a Espanya. El ric cabal vivencial assimilat el va poder transmetre als seus alumnes com a professor al Departament de Pintura en la Facultat de Belles Arts de la Universitat Politècnica de València. L'any 2000 li va ser atorgada la medalla de la Facultat de Belles Arts de Sant Carles de València al mèrit artístic i professional. En el 2009 va ingressar en la Real Acadèmia de Belles Arts de Sant Carles.